Bona tarda a tothom i benvinguts i benvingudes a aquesta 5a ja edició dels Premis Gent de Terrassa organitzats pel Diari de Terrassa. Marc Basté. Enguany és un honor i un gran plaer retrobar-nos i donar-nos la benvinguda a la 6a edició aquest any dels Premis Gent de Terrassa. Aquest premi és molt especial per mi, ja que Terrassa forma part de la meva història personal i familiar. I que no sabeu la il·lusió que em fa haver rebut això. Bona tarda a tothom. Primer de tot, moltíssimes gràcies per aquest reconeixement. Sense Terrassa, que és una ciutat de més de 1.700 anys, això no seria possible. Per començar, voldria expressar el meu més sincer agraïment al Diari de Terrassa per aquest reconeixement. Vull agrair molt sincerament aquest reconeixement del Diari de Terrassa. I sobretot el que fa el Diari de Terrassa, moltíssimes gràcies, és construir. Sinó que té un compromís de ciutat, un compromís de cohesió i de vertebració. Avui celebrem una vegada més que Terrassa és un reflex de la seva gent